Aquesta vesprada s'ha produït un incendi sota el pont de Santa Maria d'Ontinyent. Les flames, que han començat un poc més tard de les 6 de la vesprada, procedien de la zona propera al baixador d'accés al riu Clariana. Les altes temperatures i la vegetació de la zona, formada per matolls i canyes, han fet que el foc es propagara amb rapidesa. No obstant això, s'ha produït una ràpida actuació per extingir l'incendi, on han participat 3 autobombes dels bombers d'Ontinyent, 3 dotacions de policia local i membres de protecció civil. D'aquesta manera, l'incendi ha quedat definitivament controlat cap a les 7:15 de la vesprada. A més, durant el procés d'extinció de les flames, el pont ha quedat tallat al pas de vehicles i vianants. A hores d'ara, es desconeixen les causes del foc, però podria haver sigut intencionat.